les hipoteques, que cada vegada pagam també durant més anys, perquè ha pujat l'Euríbor. L'Euríbor d'abril es tancarà en positiu i ens demanen quin impacte pot tenir aquesta pujada del referencial a les quotes de les hipoteques de tipus variable, perquè a més feia molt de temps que no passava això. Sí, de fet, estem experimentant una pujada molt important a partir de l'alta inflació que han tingut a Espanya. Aquí veiem una gràfica que ho deixa bastant patent. Hem disfrutat d'una part llarga d'Euríbor en negatiu. Això no significa que el nostre tipus d'interès de hipoteca fos negativa, perquè li hem de sumar un diferencial que aproximadament està sobre el 1%, però hem disfrutat d'una època de tipus d'interès variables molt baixes. Disfrutar d'aquesta època, els que estem hipotecats de tipus variable, l'hem tingut que disfrutar, però també ens hem de preparar per pujades de l'Euríbor, perquè com veiem, l'Euríbor ha arribat a estar més del 5% amb un anàlisi de les darreres 2 dècades. Ara estem detectant ja que és possible que abril, i si no serà abril serà maig o juny, ja tinguem un Euríbor a 12 mesos que sigui positiu. Això significa que estan pujant els interessos i que per tant les nostres quotes aniran pujant. Més o manco, perquè ens fem una idea, amb una hipoteca de 180.000 euros a 30 anys, un Euríbor més 1, que diguéssim és una mitjana o una idea mitjana de com podem estar hipotecats avui en dia, l'augment són uns 30 euros en el mes, si segueix aquesta tendència de l'Euríbor. Un 30 euros en el mes, al final són 360 euros a l'any que hem d'intentar anar-nos adaptant en el nostre pressupost familiar perquè a la pròxima revisió de l'any que ve puguem pagar aquest sobrecost financer sense que això ens representi un problema. Idò, Pau, moltíssimes gràcies per haver aguantat un dia més als dematins. Gràcies a vosaltres.